L'aire la travessa amb un minut i un avió de ferro bimotor vola més enllà dels nígols a 9,5 mil peus d'altitud. Latitud sud mos precipitam damunt París i les maniobres en descens. T'he d'escriure un vers un moment, diria que els teus llavis són hiverns i somriures. I el cel se perd en si mateix. És una esfera intangible en els ocells, en totes direccions sobrevolen i sempre els horitzons aquí disten com els pols i l'equador. Quan són davall la lluna i no són davall el sol, diria que el teu cos el consider i que és meu sentiment se despista.
Van arribar a Londres el mateix dia del casament. El rei vestia de carmesí amb una corona d'or i la reina era bellíssima. Amics meus, gràcies per acompanyar-nos en aquest gran dia. Ara anirem a celebrar-ho amb balls, representacions teatrals i a la fi començaran els tornejos. Anem, reis ducs, comtes, marquesos i cavallers de lluny a terres. Tirant es queda a Anglaterra, on va començar a practicar l'art de la cavalleria. Va lluitar contra el senyor de les Vilaserbes. I també va lluitar contra un gos terrible. Fins i tot contra dos germans gegants que el van desafiar, Curiation i Tomàs de Montalba. La seva fama creixia rere dia i així va decidir tornar a la seva terra, Bretanya. L'herbeta. Herba petitona, quin nom deus tenir? Sarrapareta, arribant del camí. Trepiteta, desviarem pas. I si no t'aixaco, demà moriràs. Les feres, deixa'm estar vora el mar per estar un dia. Les reis els peixos daurats em van dir que vindrien. Ai, si ve, ai, si no ve, quina cançó cantaria, quina cançó cantaré. Deixa'm estar vora el mar per esperar l'alegria. La violeta, la primera violeta ha florit, vergonyosa, sota el verd de les fulles parlallades de rou. És la veu que sap dir primavera, amb paraules d'aroma, en un cant sempre nou. Joana Gaspar.
talla tot un dia enter en trossets, com si el temps es pogués dividir com si res. És com dir que el temps és un rellotge. Ja fa massa temps que ens hem deixat endur pel ritme feixut, ritme que no és vida ni present ni futura. Hi ha un soroll que viu entre nosaltres. Temps fa que vàrem deixar de jugar, que vàrem oblidar totes aquelles dreceres que porten un país sense les presses. El ritme que ens imposem és el ritme que ens fa viure perduts, sense paraules. Hem de trobar temps per estar molt més temps junts, sense comptar les hores passades perduts entre abraçades. Has de controlar aquests teus maleïts instints maternals, estan destrossant la teva parella. Almenys fes-ho per ella. L'agenda que ens ajuda és qui ens dona la mesura del temps. Hem de trobar moments per deixar fugir la nostra ment, llocs sense cobertura.
point here, so let's bring this to an end. Before I start to sabotage you, before I start to complicate you, before I start to sabotage you, before I start to complicate you, Tots nens i nenes de Mataró, en aquest moment, estan fent això. Els nens i nenes dels pobles i ciutats de per aquí al voltant també ho estan fent. Els de tot Catalunya també ho fan. Els d'Europa, els de tot el món, molta gent està fent això. Parar-se un moment, pensar amb els altres, pensar amb el desig de que sempre ens vagin bé les coses. I ara, en aquest moment, us ho explicaran els alumnes de primer què han pensat ells. Bé, i això, a la classe de primer d'ESO ens costava trobar una definició de pau. Després de donar-hi voltes, ens va semblar que hi havia 5 paraules que havíem de conèixer per començar a entendre millor aquest concepte. Tolerància, justícia, responsabilitat, solidaritat i igualtat. Després de parlar-ho entre nosaltres i de penjar les nostres idees en un mural, ens vam adonar que no sempre som del tot tolerants, ni justos, ni responsables, ni tampoc ens tractem com a iguals. De totes maneres, tenim ganes d'aprendre a ser-ho i volem convidar a tothom, nens, nenes, pares, mares, tiets i tietes, mestres, professors i professores, gent de secretaria, directors de l'escola i polítics en general, a reflexionar i a plantejar-se el que cadascú entenem per pau i a posar-ho en pràctica per poder viure en un món més bonic i feliç i tranquil. Que tingueu tots i totes un bon dia de la pau. Bé, i ara ve l'exercici potser més difícil de tots, que és que durant una estoneta intentarem estar en silenci. Comencem. I com no podia ser millor, ha estat un minut de silenci fantàstic i a més amb somriure. Bona. És bona. La pau és bona. La pau és compartir i també la pau és tenir un bon cor. El nostre desig és que siguem feliços i ens portem bé. Desitgem que tothom pugui viure feliç. Bé, i ara, entre tots comptarem a 3 i a la de 3 els dels globus els deixarem anar. Preparats, doncs?